El passat 8 de novembre es va entregar un dels guardons més importants de la música en valencià, els Premis Ovidi. En aquesta cita anual, el Premi Millor Disc de Grup Revelació sempre ha sigut clau per conèixer els millors artistes emergents de l'escena valenciana. És una categoria a la que deguem prestar especial atenció, doncs els seus guanyadors sempre han sigut grups que després s'han convertit en verdaders baluards de l'escena i han fet moltíssim per desenvolupar-la. Només un exemple d'aquest seria Orxata o 121 decibels. Així doncs, aquest any el guardó va anar per a Tenda, un quartet de pop rock valencià amb menys de 3 anys de trajectòria. El grup va veure el seu inici en un dia rodó, l'1 de gener de 2017, durant un festival, quan dos amics, Guillem Magraner i Martín Tarrasó, s'estrencar a la tenda de campanya i acabaren ajuntant-se i acampant amb Claudi Penalba i Evarist Caselles. Per aquella època, Claudi i Evarist ja tenien la idea de formar un grup, i tot just buscaven un bateria i una veu principal. D'aquesta manera, els astres es van alinear i va néixer Tenda. Aleshores, el grup va començar a poc, amb reunions els caps de setmana, amb només 2 guitarres i un caixó, i així fins la formació que coneguem ara: Claudi a la guitarra solista, Martí a les veus i la guitarra rítmica, Guillem a les percussions i Evarist al baix. Arribem aleshores al 2019, quan el 14 d'octubre, després de treure diverses cançons, el grup publica el seu primer disc complet, gravat als estudis Millenia, l'LP d'un nom molt senzill, Tenda. I, com una verdadera carta de presentació, s'esforça per mostrar les influències del grup i a la volta la seva pròpia creativitat. Ha sigut aquest disc debut el que, ja un any després, en 2020, els ha portat a guanyar un dels premis més importants de la música valenciana. Sobre això, Claudi ens conta el següent. Més que els objectius, les recompenses. Vull dir, el nostre objectiu era treure un disc currat i considerem que hem tret un disc currat i hem vist la recompensa que és un Premi Ovidi, que és el que estaves dient, que duem apenes 3 anys i que ens hagin donat un Ovidi és com uau. Vull dir, que ens conega més gent, que tinguem ja una certa ja trajectòria, encara que siga res, és menudíssima la trajectòria, però ja és una cosa que considerem important que el primer disc hagi sigut premiat en un Premi Ovidi. Però cap a dins, és seguir, pico pala, treballant sense parar. Si és just el que ens diu el premi és que treballar-hi bé. Sense cap dubte, rebre el premi ha obert un nou horitzó per a Tenda, però aquest últim any ha afectat greument a la indústria musical i en el seu cas no ha sigut una excepció. En matèria de gires i concerts, la situació està més complicada que mai. Jo crec, almenys com els coneixem tradicionalment, perquè sí que se poden habilitar coses petites, però nosaltres sí que tenim algun més programat per a principis d'any i tal, a part d'aquest de novembre. Però, bàsicament, nosaltres també estem pensant en els concerts per a desenvolupar les noves coses que fem i estem pensant en calma. En calma perquè les coses van a mig i van a tornar a ser com eren d'ací un temps, creiem. L'únic que podíem fer en quarantena i que hem estat treballant és noves coses. Ara dona pena igualment que la gira que teníem del primer disc no hagi existit, bàsicament. Així i tot, els integrants de Tenda no estan desanimats. Han aprofitat la quarantena per cuinar a foc lent el seu proper àlbum. D'aquest nou treball ja en podrem sentir algun avançament durant l'inici del proper any. Així doncs, tot just ens queda esperar a veure cap a on desenvoluparà la seva carrera aquest grup revelació dels Ovidi 2020.